si ho busques, és molt important perquè aquest tema, el capítol 3, el que tracta d'explicar és precisament per què hem de parlar de Guerra d'Espanya. La Guerra d'Espanya va ser, per una banda, els espanyols que es van defensar-se de marroquíes que van arribar des de Nord-Àfrica, portuguesos, combatents nazis de Hitler, les tropes com les de l'aviació italiana i tal. Va ser un conglomerat de països estrangers que estaven fent un assaig així a Espanya per a el que després seria una Segona Guerra Mundial. Per això tractem de parlar o d'explicar per què no va ser una guerra civil. La república no és un bando. Simplement es va defensar d'un atac amb una situació internacional molt complexa on els feixismes, el nazisme, estava desenvolupant-se amb una força terrible. I així a Espanya es va atacar. Jo a Òscar li volia preguntar com és possible que hagi passat ja un segle des dels fets que tu has investigat i que encara no sapiguem com toca. Segurament tu només treballes, estàs a la universitat, has parlat de llibres i què passa amb això? Perquè és un dels casos o d'aquestes lliçons que estan recuperant i que dècades i dècades i dècades i això, fins que arriba una persona i fa una investigació al seu poble, com t'expliques això? Bueno, ja ho hem comentat abans, que l'educació evidentment no parla d'aquests temes. És un tema que, per exemple, al meu poble, hi ha altres pobles, a Albocàsser, en Castelljoc, al meu poble, ha sigut un tema tabú fins fa poc. Per exemple, ma abuela, a la meva família, va matar a 2 tios d'ella, una cosina germana i 3 cosines primes dels bombardejos russos que van morir. Ma abuela sempre deia que ells estaven allí tan tranquils i va arribar al front i no s'ho esperaven i va bombardejar. No mai me va dir si havien bombardejat els franquistes o els republicans o qui. D'aixes 3 cosines primes, per exemple, son pare, que era diguem, carlista, estava tancat a la presó i van bombardejar i van caure la casa i se van morir les 3 filles. La mare la van treure en vida. Pues el pare, quan li van dir que havien bombardejat, se tornava loco, però ell, tota la vida, ell va ser el primer alcalde franquista que va haver al poble i tota la vida va culpar els republicans, des de luego, de la mort de les 3 filles, encara que no sé per què. Igualment, altra gent, teníem una entrevista en la pel·lícula d'un xic que ja també s'ha mort, que son pare li van culpar tota la vida dels bombardejos a Benassal, quan era republicà i no tenia res que veure. Això, aquest tipus de coses passen perquè, evidentment, la història la van escriure els franquistes i van contar el que van veure. Com que, per exemple, igual que a Guernica, que Guernica va ser dinamitat pels dinamisteros asturians, com tots saben, que contava. Doncs el mateix, hi ha una foto famosa d'Albocàsser, del carrer Major, tot bombardejat, tot en runes, i diu, els habitants d'Albocàsser busquen entre les runes deixades per rojos algo de menjar. I això és una foto d'Albocàsser. Això és el que escrivien, això és el que conten, i per això no sé com és això. Yo tengo una pregunta para usted, que no lo sabe. En los estudios que usted estuvo realizando, ¿llegó a comprobar si el Estado español, fuera una parte o fuera la OTAN, era sabedor de que los iban a bombardear? Es que es muy delicado porque dejan que bombardeen su tierra, no la nuestra. Ja. Bueno, això és una pregunta complicada.
perquè, de fet, tenim gent que afirma que això no era un experiment, aquests bombardejos dels pobles nostres, de l'alt maestrat. Perquè, bueno, és veritat, estaven avançant en aquesta direcció, els franquistes. Però jo tinc o tenim informacions de que els franquistes, els generals franquistes, se queixaven de que els alemanys bombardejaven on ells volien i sense fer cas de lo que demanaven l'Aranda i tots aquests que estaven portant les tropes franquistes, que volien que bombardejaren algun poble, les Coves, per exemple, i no bombardejaren. I aquells bombardejaven on ells volien. Entonces, pues, bueno, sí, informaven als franquistes de que havien bombardejat a Benassal, però una ordre franquista de que bombardejaren Benassal no n'hi havia. Sí, pero tenían permiso del Estado español para bombardear. Para bombardear donde querían, això segur, això segur, sí. Podían fer lo que volgueren, sí. Bueno, para terminar, y ya que hablamos hoy de educación e investigación, la tercera persona que colabora en el capítulo, que es Dolores Cabra, y es secretaria general de Archivo Guerra y Exilio. Como no he podido venir, leo un pequeñito fragmento que tenéis en su capítulo. Con su asociación Archivo Guerra y Exilio, entre otras cosas, en las últimas décadas consiguieron traer a España cientos de cajas que rescataron de los archivos del Centro Español en Moscú. Ahora ya están digitalizados. Y también trajeron a brigadistas supervivientes, organizaron con ellos las caravanas por la memoria, hace ya un montón de años, y empezaron a llevar a las aulas su historia. Ellos ya hacían eso hace más de 20 años. Dolores nos cuenta en el libro que uno de sus brigadistas les dijo a los estudiantes, es un poco como lo que tú decías antes, ustedes no pueden quedarse al margen. Yo ya soy mayor, pero estoy activo y luchando por la justicia y la libertad. Ustedes deben hacer lo mismo, deben comprometerse. Me gusta mucho cuando les hablan a los alumnos de usted. En la película de La lengua de las mariposas, por ejemplo, ¿no? Ustedes, muy bien. Dice, nos queda una cosa por conseguir, termina Dolores ahí, que esta ley de memoria democrática que acaba de salir cumpla con llevar a las aulas la verdadera historia. Y que los archivos se pongan a disposición de la investigación pública, porque sin archivos no hay futuro. La noticia de esta semana, no sé si la habéis leído, es que se han destruido todos los archivos de la cárcel de Carabanchel. No sé muy bien exactamente porque todavía no he podido bucear y estoy intentando buscar cosas ahí. No sé realmente muy bien cómo ha sido todo eso. Bueno, a todo esto que... Sí. Sabeu que una pregunta li feien a José Almudévar molts alumnes de batxiller de molts instituts. La pregunta era, els xavals de la seva edat, quina diferència n'hi ha entre aquells i nosaltres? Els alumnes li preguntaven. Què pensa de nosaltres? I José Almudévar contestava. Vosaltres esteu ara ja adquirint alguna consciència i sempre tinc esperança i fe en vosaltres. Si no sou vosaltres el que canvieu, qui va fer-ho? Però tinc que dir que vosaltres teniu un millor nivell, el que passa que consciència per les circumstàncies, per la família, aquells xavals, com jo, el meu germà, etc., teníem més consciència política que nosaltres. Això era una contestació.